L'ocupació ha augmentat notablement a la comarca del Garraf, amb el treball assalariat liderant la generació d'ocupació i el treball autònom assolint també màxims. Això durant el segon semestre de l'any passat i d'acord amb el que diu el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès que s'ha presentat aquest migdia. El sector serveis, que en el primer semestre ja es postulava com el més important del teixit econòmic de la comarca, manté aquesta dinàmica de creixement. El Garraf ha consolidat la seva recuperació econòmica el 2023, destacant-se pel creixement dels serveis de mercat, la construcció i la indústria. El ritme de recuperació s'ha estabilitzat i els llocs de treball ha mostrat un increment interanual del 3%, evidenciant una capacitat sostinguda de generar ocupació. Són dues de les dades més significatives que deixa el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que s'ha presentat avui a Vilanova. Un comportament bastant positiu en termes generals a totes les activitats. No? Destacaria potser en la indústria, no? Que doncs vam tenir aquest mal comportament arrel del tancament de Manle, pues que també s'ha produït durant aquest segon semestre una reindustrialització, val? I això ja ho veiem amb les dades del sector, que també ha tingut un bon comportament. Val? I això seria potser el més destacable respecte a la mala notícia que ens va donar el tancament de Manle, no? I el sector industrial, no? Aquesta recuperació del sector. Durant el segon semestre del 2023 i segons evidencia l'informe, l'atur ha tocat mínims històrics, superant les xifres precrisi, tot i que la disminució de l'atur ha estat més moderada i amb una xifra d'afiliació assolida de gairebé 38.000 persones. El Garraf també ha registrat un creixement interanual de l'ocupació del 2,6%, evidenciant una continuació en la recuperació econòmica amb una moderació respecte a l'any anterior. El sector serveis es reafirma com a motor d'ocupació i ha estat el principal impulsor d'aquest creixement, destacant especialment les immobiliàries i els serveis empresarials i amb un avanç notable en la construcció. Que les empreses i les administracions locals disposin de dades econòmiques actualitzades i profundes és superimportant per poder prendre decisions, especialment ara que vivim en un entorn molt, molt variable, molt canviant. Disposar de dades actualitzades és important. I aquí la feina que fem les patronals territorials. L'AFEC som la patronal de l'Alt Penedès, Baix Penedès i Garraf, i per tant som els únics que fixem el focus concretament en aquestes tres comarques i entrem fins a l'últim detall de l'anàlisi de dades. Les perspectives, diguéssim, de cara al 2024, de projeccions a nivell mundial, són optimistes, tot i que es moderaran respecte al diguéssim, a la millora que ha tingut aquest segon semestre de 2023. No? I, per tant, es veu en positiu, diguéssim, les perspectives, tot i que hi ha un escenari complex, no? I que pot haver alguna cosa que ho trenqui. En general, el Garraf, l'Alt Penedès i el Baix Penedès marquen un any molt positiu amb mínims d'atur, màxims en afiliació en molts sectors i activitats econòmiques i una aposta per la contractació indefinida. L'economia global, segons aquest darrer informe de conjuntura econòmica, exhibeix resiliència davant reptes globals com ho és l'augment del cost de la vida.